Bé, nosaltres tenim un compte al Twitter i l'altre dia vam prometre que faríem aquí una cosa èpica per a tots els seguidors del Twitter, que em sembla que són 18, segur que... Vam dir... Anem per 18, no, ara? I amb aquests 18 els vam prometre una cosa, encara que només fos un, lo prometido es deuda. Més fort, home, més fort. Ara sí. Yeah, yeah, yeah. Sí. Yeah.